Hola i benvinguts a Connecta't, un programa de ràdio al 89.3 FM del teu dial, amb contingut empresarial adreçat a totes les empreses, autònoms, start-ups i emprenedors d'avui i d'ahir. Un programa dissenyat i pensat per tu on parlarem de les novetats del mercat, nous projectes, noves iniciatives, però sobretot parlarem de tot el que t'afecta a tu. Un programa produït i dirigit per APAE, Associació de Professionals Autònoms i Empreses, copresentat per Òscar Tamarit i conduït per una servidora que us parla, Trinitat Pujol. Amb la part tècnica ens acompanya durant tot el programa en Carles Capella a la part de so i a la part audiovisual la productora Javier La Puente. I en el programa d'avui parlarem: quin panorama ha quedat després de les passades eleccions del 14 de febrer al Parlament de Catalunya? Des de PAE TV vam entrevistar els diferents candidats que es presentaven a aquestes eleccions i els vam convidar a participar del joc dels candidats, que consistia en que un candidat li feia una pregunta a un altre sense saber qui era. Voleu saber què li preguntava un i què responia l'altre? L'Òscar ens ho dirà després. A més, parlarem de l'impacte negatiu en la salut mental dels treballadors i dels autònoms per la Covid-19. Estan patint molts canvis i incerteses. Com ens està afectant emocionalment aquesta inseguretat? I per parlar d'això hem convidat el senyor Javier Pladevall, CEO de l'empresa Acció Preventiva, experts en prevenció de riscos laborals. Parlarem també des del punt de vista empresarial com podem ajudar a les empreses davant la situació actual. I per parlar d'això hem convidat el senyor Amadeu Soler, CEO de l'empresa Nexogestión, especialistes en optimització i organització de les empreses. I a la part final del programa parlarem amb la regidora d'Urbanisme, Promoció de Ciutat i Comerç de Mataró, la senyora Núria Moreno, que ens explicarà com està el pla d'impuls del centre de la ciutat. I comencem, com sempre, saludant a l'Òscar Tamarit, fundador i president de PAE i impulsor d'aquest programa. Hola, Òscar, què tal? Hola, Trini, i a tots els oients. Escolta'm, Òscar, la setmana passada tu i jo vam tenir una setmana ben intensa entrevistant i donant veu a tots els candidats a les eleccions del 14 de febrer. Que, per cert, si voleu veure aquestes entrevistes, les trobareu en el nostre canal de YouTube a PAE TV. I en primer lloc, des de PAE, el que voldríem fer és felicitar els guanyadors d'aquestes eleccions. I aprofitant que a tots els van donar un minut d'or, Òscar, què et sembla si escoltem les paraules del senyor Pere Aragonès, que ens va dir a l'entrevista que li vam fer a través de PAE TV? I tant. Escoltem? Som-hi. Som-hi. Doncs una salutació a tots els autònoms i empreses de Catalunya d'afrontar la reconstrucció econòmica i social d'aquest país en el proper any, en les properes dècades, i entremig és important que segueixin havent-hi amb més força que mai les mesures de suport a autònoms, a treballadors i a petites i mitjanes empreses d'aquest país per mantenir el teixit productiu. Nosaltres ens hi comprometem. De fet, aquest primer trimestre de l'any 2021 hem posat en marxa un pla de 618 milions d'euros. El compromís és seguir-ho fent per trimestres mentre duri aquesta situació de dificultat, però sobretot facilitar també l'accés de tothom en aquests fons europeus, als accés dels treballadors, de les petites i mitjanes empreses i dels autònoms d'aquest país. Ok, doncs ara des de PAE el que estarem és ben pendents de que això es porti a terme i es compleixi allò que se'ns va prometre i que tenim gravat en l'entrevista que vam fer. Hem de dir que van estar tots els candidats molt participatius i hem de donar les gràcies perquè tots van acceptar el joc dels candidats que van proposar des de PAE. I consistia en deixar una pregunta que ells creguessin que era important sense saber quin candidat la respondria. Com et sembla, Trini, que durant tres programes, perquè evidentment no els podrem posar tots en un, anem veient què s'han preguntat entre ells, uns als altres. Pues, bueno, doncs comencem. Escolta què li va preguntar Alicia Romero del PSC a Joan Carles Gallego d'En Comú Podem, sense saber qui era. Joan Carles, a tots els candidats els estem demanant que ens deixin una pregunta per un altre candidat, que no sabeu qui serà. En el teu cas, la pregunta ve per part de la Alicia Romero. Et sembla que l'escoltem? Sí.
No sé, jo potser li diria si hi ha alguna cosa que prioritza més que el diàleg i l'acord. Perquè em sembla que en aquests temps una cosa que ens ha faltat, no?, és dialogar i acordar. No? I jo crec que en moments de crisi com la que estem vivint, el que necessitem és sumar esforços, més enllà de qui hi hagi en el govern. No? Uh-huh. I crec que, bueno, no sé qui vindrà, però qui vingui crec que estaria bé que respongués si li sembla que hi ha alguna prioritat més important que dialogar i acordar. Sempre en benefici, evidentment, dels ciutadans, clar. Doncs senyor Gallego, endavant, ja pot respondre. Sí, bueno, és una pregunta precisament que m'agrada, perquè precisament jo sóc partidari d'abordar els problemes a partir del diàleg i de la negociació, no? Els diferents nivells, sigui en el món de l'empresa, el que seria la negociació col·lectiva, no? La negociació entre empresaris i treballadors per acordar les condicions de treball que sumin, per entendre'ns, millora de les condicions de treball i millora dels processos productius, vull dir que s'ha de fer possible, però també, diguéssim, amb la vida política, vull dir, jo crec que els governs, la seva obligació és dialogar molt amb la societat, sigui en el terreny econòmic, sigui en el terreny social, sigui en el terreny d'habitatge, sigui en les polítiques que siguin, però escoltar molt els que viuen els problemes de manera directa i a partir d'aquesta escolta i d'aquesta negociació ser capaços, diguéssim, de buscar propostes, síntesis, propostes de consens que et permetin avançar. La manca del diàleg et pot fer quedar molt satisfet amb tu perquè has imposat la teva opinió, però evidentment no satisfà possiblement les necessitats dels més directament afectats, que són els que acostumen a conèixer tant el rerefons del problema com si la solució s'aportarà o no. En el món de l'empresa això és evident, però és evident també en el món de la societat, i ho hem vist aquests anys. Bona part dels problemes que tenim ha sigut perquè ens hem instal·lat en confrontació, no en negociació i diàleg. Negociar és fàcil? No. Negociar és saber que has de compartir punts de vista amb gent que pensa, que ho veu diferent. Però aquesta és la gràcia. Des de visions diferents, ser capaços de construir alguna cosa conjunt. És molt més sòlid. És molt més sòlid si hi arribes. Bueno, pues, et sembla que posem una altra pregunta i una contesta bastant interessants, que és l'Ernest Maragall d'Esquerra Republicana preguntant-li a en Carles Riera de la CUP sense saber qui era. Som-hi. Estem fent una juguesca amb tots els candidats i és que tots us demanem que canviem els rols. És a dir, ara, si vostè fos jo, quina pregunta creu que seria important de fer a un altre candidat, a qualsevol? Jo diria que la pregunta més pertinent avui és com pensa el seu partit que des de les instàncies del govern de l'administració central, del govern de l'Estat, podem posar remei a la evident mancança de dèficit d'ajudes directes en els col·lectius més afectats per les limitacions i restriccions d'activitat, posar remei i que realment agafi les regles d'una distribució efectiva d'ajudes directes. Perfecte. Bé, la meva resposta al benvolgut Ernest Maragall és que certament l'Estat espanyol, el govern espanyol, no està complint amb les seves obligacions. Restringeix i no proveeix. I l'atur, la precarietat i la desprotecció dels treballadors i treballadores en general, però també dels autònoms i autònomes, és cada vegada més gran. Això requereix un pla d'emergència i un pla de xoc. Però nosaltres el que hem de fer és assumir la nostra responsabilitat des de les nostres institucions i des del nostre país. Per tant, el que hem de fer nosaltres és, a banda del que faci el govern de l'Estat, és reestructurar el pressupost de la Generalitat, establir noves prioritats i garantir que realment des del nostre país podem garantir als autònoms i autònomes les ajudes necessàries i el suport necessari perquè puguin remuntar dignament d'aquesta crisi, perquè formen una part fonamental en aquests moments de l'economia d'aquest país. I òbviament una altra cosa que hem de fer és exercir l'autodeterminació, guanyar la nostra independència i disposar de tots els nostres recursos per tal de que realment les polítiques públiques del nostre país puguin ser potents com la gent del nostre país mereix. Això em sembla que és un objectiu també fonamental i que no podem negligir. Bueno, i en el proper programa sabem algú que, bueno, li va preguntar en Joan Canadell de JxCat a Nacho Martín de Ciutadans. Et sembla, Trini? Perfecte, doncs quedem emplaçats per seguir la història en el següent en programa. En 15 dies. I
seguim parlant de l'impacte que ha provocat la Covid en el món. Això ens ha obligat a reorganitzar les nostres vides, la manera de relacionar-nos, de comprar, de treballar, i tot això ens ha afectat a molts nivells. S'han fet estudis de l'estat emocional dels treballadors i els empresaris, on la principal conclusió és que l'any 2020 ha sigut el més estressant de la història. I parlarem d'aquest tema amb una de les empreses impulsora d'aquest estudi, Acció Preventiva Especialistes en Prevenció de Riscos Laborals. I hem convidat de nou el senyor Xavier Pladevall, CEO d'Acció Preventiva, que en l'anterior programa ja ens va fer una demostració de com s'havia de fer correctament un test d'antígens. Així que saludem de nou el senyor Xavier Pladevall. Hola i molt benvingut a Connecta't. Hola, Trini i Òscar. Molt bona tarda. Un plaer que estigués aquí. Molt bona tarda. Aviam, una mica per situar els nostres oients, expliqui'ns breument què és Acció Preventiva i quins serveis ofereix l'empresa que vostè dirigeix. Bé, Acció Preventiva és una consultora en prevenció de riscos laborals i millora del lideratge de les organitzacions. I concretament l'activitat, treballem per agafar i ajudar els empresaris de grans, mitjanes i petites empreses a poder fer la seva empresa més competitiva a través de cuidar els seus treballadors i protegir-los no només enfront d'accidents, sinó també enfront a factors estressors com el que estem parlant ara, que ha generat la Covid, no? Sé que heu fet un estudi sobre aquest tema, sobre l'estat emocional dels treballadors. A quines conclusions heu arribat i quines són les possibles actuacions que ajudarien a millorar o solucionar aquesta situació? Bé, a veure, nosaltres hem fet un estudi a 1.500 empreses. Clar, no tenim un vademecum, no? Vull dir, nosaltres tenim que dir que en funció de la dimensió de l'empresa les mesures poden ser unes o poden ser unes altres, però totes elles tenen un denominador comú, no? Majoritàriament hi ha empreses que han agafat i han enviat a treballar els treballadors a casa, i aquestes tenen un color. Els treballadors que han anat cap a casa, venent el projecte com teletreball, doncs realment s'han fumut una castanya de cal ample. Per què? Perquè no és teletreball. Tenim que diferenciar dues coses molt diferenciades, no? Una és teletreball pròpiament, que respon a treballar des de casa, però en una planificació prèvia, en uns mitjans, en unes dotacions d'equips pertinents per poder abordar aquest treball en unes condicions de suficiència. I una altra és, repeteixo, una cosa és el teletreball i l'altra és treballar des de casa. Demà no vingui, derivat del Covid, i se'n va treballar des de casa. Jo sóc un fervent defensor del teletreball, però d'aquest teletreball ordenat, planificat, estructurat, que fa que no passi factura en el treballador. Escolti, treballi demà des de casa, el que semblava un xollo, doncs realment el resum és que, concretament, el 76%, estava mirant les meves notes. Sí. 70, ballava entre el 76 i el 78. El 76% dels treballadors que estan teletreballant no volen seguir teletreballant. I el que volen és reincorporar-se contra abans en el seu lloc de treball. Resulta paradògic, no? Quan tots pensàvem que el teletreball era el gran xollo i que havia venido para quedarse, pues escolti, el 76% dels treballadors que ho estan tenint estan dient, escolti, jo no vull seguir així. Per què? Doncs perquè no ha sigut teletreball, no ha estat ordenat, no ha estat planificat. Hi ha gent que ens deia, quan fèiem l'estudi, estem parlant de 1.500 empreses, eh? Cuidado, que es diu ràpid. No són poques. Els treballadors ens deien, quan els entrevistàvem, escolti, miri, és que estic treballant en l'ordinador del meu fill. Escolti, el meu internet que tinc a casa és domèstic. Per poder-me connectar en el servidor de l'empresa necessito no sé quantes megas i això fa que se'm retalli constantment. I la conseqüència directa és que de mitja faig una hora i mitja més de treball al dia de lo que venia fent quan estava jo treballant a la meva empresa. Per què? Perquè tanta interrupció se'm penja i després el mando me demana la mateixa productivitat. Compte, que això, un dia i un altre, i no ens enganyem. Portem quasi un any ja en aquestes condicions. Sí, sí, és que no estressa.
No, i el fet de que, per dir-ho d'una manera, les entenc jo també que les empreses no han assimilat aquest tipus de teletreball, no han assimilat el que estaves comentant, que el treballador s'ha tingut que posar un ordinador, si necessita més gigas o més megas per poder tindre més velocitat, o sigui, tot això no ho ha tingut en compte, sinó que li han carregat directament amb el treballador, escolta'm, t'ho espavilat i fes-ho des de casa, no? Efectivament, el cost de la desplanificació aquesta, de la no planificació, no l'ha assumit l'empresa, l'ha assumit el treballador. Uh-huh. Xavi, o sigui, entenc que el motiu principal que us ha portat a fer aquest estudi és això, és de que havíeu parlat amb la gent i veieu que havia alguna cosa que no quadrava amb tot això. Com us he comentat, una de les funcions d'acció preventiva és ajudar a les organitzacions, els gerents i directors de les empreses a intentar treure el màxim rendiment, el màxim potencial de la seva organització. Clar, això en temps de bonança no deixa de ser fàcil, no? Retribueixes més i el treballador està més motivat, més implicat, treballa més i millor i escolta, la productivitat puja, no? En aquests moments, nosaltres, per poder assessorar, tenim que fer-ho des del coneixement, i el millor coneixement és fer parlar al treballador, i si tenim que treure el màxim potencial que hi ha amb ell, doncs preguntar-li quins són els pros i contres en els que està trobant i està vivint, no? Per poder després agafar i generar un antídot, per poder agafar i poder oferir-ho als empresaris i directius per poder pal·liar la situació, reconduir el tema, no? I clar, podríem xupar-nos el dit, treure'l per la finestra i dir, a mi me pare, què? No, fem les coses en fonament. Preguntem el que ho està vivint en primera persona, no? Uh-huh. I el resum de tot això, doncs, home, que no ens enganyem. Jo em vaig quedar frapat, no? Aquest estudi el vam fer en dos timings, no? El primer timing, que pensàvem que ja era suficient, jo vaig dir, no, seguim rascant perquè no enquadra la cosa, no? Bueno, quan fem el primer estudi, el resultat és que el 43,7% dels treballadors o està en un estat ansiolític crispat o ja ha passat aquesta pendent de la crispació, que és ascendent, i ja està en caiguda lliure. Llavors, clar, quan un 43,7% dels treballadors encastats et diuen que estan en estat ansiolític crispat i que es noten molt airats i que quan cauen és que cauen en la depressió. Com traurem el màxim potencial d'ell si el tio està en caiguda lliure, no? Uh-huh. Llavors, això va fer que diguéssim, ostres, rasquem més, profunditzem en l'estudi i mirem la causa que ho està provocant, això, no? Uh-huh. A mi em va cridar molt l'atenció de l'estudi aquest que ens vau fer arribar a nosaltres. Em va cridar molt l'atenció perquè aquest estudi diu que el 68% de les persones preferiria parlar amb un robot abans que amb el seu director sobre l'estrès i l'ansietat en el treball. A què és degut això? Perquè normalment són bastant reticents a el que és la tecnologia, no? Sí, el que passa és que, bueno, majoritàriament han dit que no hi ha empatia per part dels seus comandaments. El fet que no es facin càrrec dels obstacles que tenen de poder treure la mateixa quantitat de treball des de la distància, des de casa seva, doncs clar, aquesta manca d'empatia del mando fa que si tu reportes sistemàticament en el teu mando i el teu mando no té en compte les teves al·legacions o objeccions que... Per aquests judicis que pugui fer en un moment donat al mando i que una màquina no les faria, aquest judici, aquí no? Aquí està, doncs s'evita, reporta exactament igual i s'evita el reproche constant i sistemàtic del seu mando per falta d'empatia, amb falta de posar-se en la seva pell i veure que en les limitacions que té, doncs poc més pot fotre. I si aconsegueix els objectius, és fotent-li més hores. Per tant, penalitzant la conciliació de la seva vida personal. O sigui que això seria com un resum, com per dir-ho de manera, com per tocar-li una mica la closca a la part directiva, d'enviar gent a casa sense tindre en compte les conseqüències. Perquè una cosa està clara, si jo l'ordinador de la feina se'm queda penjat, doncs agafaran i faran vindre un tècnic que l'arregli. Si estic a casa i se'm queda penjat, m'hauré de buscar la vida. I a la direcció no entén aquest impàs. O sigui, crec que vols dir que no ha sigut també una mica
de desconeixement o no estar preparats per enviar la gent a casa? A tots ens ha enganxat en calces. Els primers en els equips directius, no? Que igual també tenien que haver, més que fer pan per a todos, no? Escolta, personal administratiu cap a casa seva a treballar. No, no, mirem les competències TIC, les competències tecnològiques de totes les persones. Els que, bueno, siguin administratius, per tant, puguin permetre's el luxe de treballar a casa seva i tinguin unes mínimes competències tecnològiques, doncs, home, fent que es connecti l'informàtic de l'empresa per control remot i en les poques o moltes competències que tingui aquest senyor, no hi ha cap problema. Igual passem una setmana de penúria o 15 dies, però ràpidament ens posem en solfa. Clar, el que no té competències TIC, no té mitjans o els té limitats, ostres, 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 diguem-ne que... Aquí s'ha quedat penjat. Aquí ens han quedat penjat. Per tant, manca de planificació i una altra cosa també important que ha sortit el resultat de l'enquesta és la manca de lideratge de la cadena de comandament, especialment intermitjos, que històricament han sigut promocionats o per ser a l'antic del lloc o per ser molt bo en el que feia, però sense tindre en compte aquestes capacitats de lideratge que ara s'aguditza la necessitat a tenor del Covid i gestionant la distància. No és el mateix gestionar 5 treballadors, 3 o 24 en la distància que gestionar-los des de tindre'ls a davant cada dia. A davant i ho estàs veient, clar. I ho estàs veient, no? Llavors, si ja anàvem justets de lideratge en els comandaments intermitjos, això s'aguditza quan tu gestiones en la distància. El que està clar és que la pandèmia ens va agafar per sorpresa a tots, s'ha allargat molt més del que tots esperàvem i ens hem de resituar una mica perquè no és fàcil gestionar alguna cosa pel que no t'has preparat, no has organitzat i no, ara, mica en mica, jo crec que és el moment d'organitzar-nos, de fer-ho cada vegada millor i d'anar veient doncs, que és el lloc adequat i millor i més productiu de cadascun de nosaltres. Si més no, senyor Pladevall, li volem agrair que un cop més estigui aquí amb nosaltres compartint aquesta estona i esperem que ben aviat vingui i ens posi el dia de tots aquests estudis i totes aquestes coses amb tema de prevenció de riscos laborals que en aquests moments pels empresaris és més important que mai. Per tots en general, però pels empresaris especialment. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies i l'esperem la propera. Gràcies a vosaltres. Merci, Xavi. I continuem parlant de la Covid. La Covid ens revoluciona la vida. Parlàvem fa un moment de l'estrès, les incerteses, els canvis que està provocant la pandèmia i com ens afecta tant a treballadors com a empresaris a nivell mental. Però també ens afecta en com ens hem d'organitzar i reestructurar a nivell d'empresa. Des del punt de vista de l'empresa, volem donar una mirada a com podem ajudar a les empreses davant la situació actual d'incertesa. I per parlar d'això, hem convidat el senyor Amadeu Soler, CEO de l'empresa Nexo Gestión, especialistes en optimització i organització de les empreses. Senyor Amadeu Soler, hola i molt benvingut a Connecta't. I moltes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies a tu per atendre'ns. La primera pregunta seria aquesta. Davant la situació actual d'incertesa, quin consell li podem donar als empresaris? Bé, l'ideal seria que poguessin treballar en normalitat. Això no és així, però hem de saber que la pandèmia està produint que moltíssimes empreses no puguin exercir la seva activitat o totalment o parcialment i, pel contrari, en tenim d'altres que tenen molta feina, que estan quasi bé desbordats per la quantitat de comandes. La situació actual de no contacte físic, de l'aforament en espais reduïts, ha fet que els models actuals de treball en les empreses no siguin ni útils ni pràctics. És una situació molt delicada. I, a més, des del punt de vista del consumidor, la forma que detecta l'oferta i la demanda. El subministrament dels productes també ha canviat i així que la forma que els consumidors puguin detectar o demanar el que necessiten. S'han d'adaptar. Sempre ens ha sigut que la compra online o fa molts anys que existeix, sí. Però, clar, el petit comerç, això ja no és així, no era així. Doncs ara la gent s'ha intentat adaptar, no? A vegades a través d'un grup de WhatsApp o
per telèfon, no? Intentar emular d'alguna manera aquestes plataformes digitals que ens rodegen, no? O la distribució a casa del client. Teníem sempre el transportista que ens portava un paquet, que no ens ho portava. Doncs ara, el petit establiment, doncs també, no? Ja sigui el meu cotxe, amb una furgoneta, amb el veí, com sigui, doncs perquè aquest client pugui tindre el seu producte a casa. Això parlant de petit comerç, perquè... I a les grans empreses, què ha passat? Doncs que estem igual, no? O sigui, les reunions d'equip de treball han passat a la història. Segueixen estant, però a vegades entre dos despatxos que estan junts, separats per un tabique, doncs es fan telemàtiques, així com el teletreball, no? Ja, tot allò que pot ser telemàtic, doncs es fa així, no? De fet, això existeix des de fa ja anys, però clar, ara ha passat d'allò que es anava fent en un procés gradual, doncs ha passat de 0 a 100 amb un no res. Ara és d'obligat compliment i, a més, no estem... O sigui, hi ha empreses que no estan preparades per aquest canvi. No sé si això t'he pogut ajudar amb alguna cosa o no. Amadeu, m'incorporo a la conversa. Molt bones. Escolta una cosa. Mira, ara fa un moment estàvem entrevistant en Javier Pladevall i estava comentant que això mateix que tu estàs dient, s'ha fet un estudi que el problema està en que s'han arribat a estressar els treballadors. A portar-les a casa, el fet de que els directius no han sapigut com gestionar el treball des de casa i els treballadors s'han estressat, no? Perquè tampoc sabien per on tirar, no? Sí. Dintre del que tu m'estàs comentant, com pot ajudar Nexogestió en aquesta, amb aquest format, no? Com ho poden fer? És fàcil per vosaltres poder redireccionar la part directiva? Bueno, el primer que t'haig de dir és que no hi ha gens que sigui fàcil, no? Si fos fàcil, no estaríem parlant del model que ens trobem ara, d'aquesta incertidumbre a vegades de com fer les coses, no? Però ja saps que en Nexo de Gestió som especialistes en organització i optimització de les empreses, ja siguin grans o petites. I en aquest cas doncs podríem estar parlant de reinventança. No? O parlaríem d'una reestructuració i dinamització de l'activitat. Amb l'èmfasi, sobretot, de que el procés de comunicació té que pujar de nivell. No? Hem de tindre molta comunicació al nostre voltant. Aviam, quan ens trobem en aquesta situació tenim dues opcions. O ens parem i ens encongim i esperem que passi l'onada, que això potser ho pot fer un gran holding o una gran empresa, que s'hi poden aguantar, però això és una utopia, alguns ho podran fer. O bé, el que nosaltres hem de fer és adaptar-nos i avançar perquè el nostre negoci segueixi funcionant doncs igual o millor que abans de la pandèmia. Aquest és l'esperit, no hi ha un altre, no? Aviam, el primer que hem de fer és mirar el nostre voltant. Sí. Hem de mirar el nostre voltant per intentar veure què podem fer davant de la situació d'inoperància o d'impossibilitat de poder ajuntar o reunir, què podem arribar a fer i com podem arribar a aquest client final. Com podem arribar a donar aquest producte, servei que sempre li hem estat oferint. I si no, veiem coses evidents, ens hem d'intentar reinventar i acostar-nos a aquelles persones que puguin aportar del nostre voltant, que ens puguin dir, no? O sigui que, per dir-ho de manera, estàs una miqueta apujant la versió que ens ha comentat abans en Javier, de que s'ha d'apujar al treballador. O sigui que les empreses s'han de mirar també d'estructurar o ajudar o invertir, per dir-ho de manera, en aquest treball que, per dir-ho de manera, que fan, no? que sigui el teletreball, que portin en casa de qualsevol manera i no sàpiguen si, per dir-ho de manera, està treballant amb l'ordinador del seu fill, si té bones megas que li poden arribar perquè la zona no està bé, o primer s'hauria d'estudiar això en aquest sentit, no? Sí, vosaltres ajudeu a fer aquest format, a que l'empresa, per dir-ho de manera, entengui que això entra dintre de la seva feina? Sí, només hem d'arribar a aquest nivell, sinó que quan un intenta buscar les millores o les opcions de poder desenvolupar la teva activitat d'una manera
similar a la que feies fins ara, no diferent, però similar, sí, doncs moltes vegades ens hem d'apoyar en nova tecnologia, ens hem d'apoyar en... No estem parlant d'inversió, ens estem parlant de temes o coses que tenim al nostre abast, però que potser no hem fet servir perquè no ens feia falta. Doncs a la gent que tenim al nostre voltant, del nostre equip de treball, segur que té moltes més habilitats que no pas el que està desenvolupant en nosaltres fins al moment de la pandèmia. I que hem de nutrir-nos i hem de fer aflorir aquestes habilitats perquè el nostre negoci i la nostra empresa pugui seguir funcionant. No. O sigui, ens hem d'adaptar, bàsicament. Aquest és el camí i, sobretot, organitzant-se. Molta organització, molt veure quins són els paranys, de quina manera es pot fer una reestructuració, condicions, saber on arribem, què hem de fer, fins on hem d'anar, on entra el meu company, etc etc. No ens hem de copiar perquè tot sigui una muntanya. Amb l'equip i amb una bona organització, tot es pot aconseguir. Que passa que és estressant, eh? Vulguis que no, quan et sobrevé una situació per la que no t'has preparat, que no esperaves, que evidentment no tenies reorganitzat perquè no esperaves res de tot això. Vulguis que no, resulta complicat, però si més no, el que està clar és que sí o sí ens hem de digitalitzar, sí o sí hem de fer canvis, per complicats o no que siguin, i ens hem d'adaptar a la situació. I com amb tot, jo sempre dic que darrere de tota crisi hi ha la llavor dels nous èxits. I amb totes les crisis, si analitzem la història, darrere de cada crisi hi ha hagut l'oportunitat on han sorgit nous milionaris, noves tecnologies, noves alternatives de treball, nous negocis. Vull dir que això sempre, com tot, no? Es pot mirar des del got buit i espantar-nos molt, o agafar-ho amb força i veure la gran oportunitat que també té la pandèmia, encara que de vegades costa molt de veure-ho. Doncs escolta'm, senyor Amadeu Soler, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. I esperem... Sí. Un segon, Trini. Amadeu, per poder-te localitzar, què seria? Nexogestion.com? Sí, i tant. Si ens poden trobar a Nexogestion, www.nexogestion.com. Allà trobarà diferents maneres de posar-se amb nosaltres en contacte, telèfons, mail... I si volen deixar qualsevol comentari, també hi ha una landing, no podran fer un requeriment, doncs mira, truquen, tinc aquest problema o no. El més normal és que es truquin, vale? I bueno, estem per atendre les necessitats. Aviam, tot aquell que tingui una inquietud, nosaltres intentarem atendre'l. Perfecte. Perquè un missatge és que no és tan complicat, és l'esperit. Amadeu, ho poden fer a nivell de tot Espanya, que sí? I tant. Perfecte. I tant. Nosaltres no sortim d'Espanya. La veritat és que no sortim d'Espanya, almenys ara per ara. De moment, sí. De moment, eh? Todo se andará. Ara per ara. Perfecte. Pues ha sigut un plaer poder parlar amb tu, Amadeu. Ja estem en contacte. Moltíssimes gràcies. Esperem fins la propera. I ara parlarem de Mataró i del pla d'impuls del centre, del seu espai urbà, del seu model de mobilitat, del seu comerç. I qui millor per parlar d'aquests temes que la regidora d'Urbanisme, Promoció de Ciutat i Comerç de Mataró. Senyora Núria Moreno, hola i molt benvinguda a Connecta't. Hola, molt bona tarda. Molt bona tarda. Miri, per situar-nos, ens agradaria parlar del pla d'impuls del centre de Mataró. Quins àmbits d'actuació inclou aquest pla? Mira, abans d'entrar en concret a explicar-te els àmbits d'actuació, deixa'm que t'emmarqui una miqueta quines són les prioritats nostres com a govern. I per nosaltres és importantíssim enfortir Mataró com una ciutat metropolitana que sigui pròspera i pionera en noves economies. Aleshores, estem treballant per situar Mataró en el mapa, perquè sigui una ciutat que sigui atractiva no solament per viure, sinó per desenvolupar també un projecte de vida i per ser visitada. Que es noti, perdó, objectius... que es noti que és capital de Maresme, Mataró, eh? Sí,
efectivament... Que fer gran això. Per això nosaltres volem que posar a Mataró en el mapa i que no solament doncs, això, que ens sigui una ciutat amable per viure, per desenvolupar el nostre projecte de vida, sinó també per ser visitada. I dins d'aquests objectius marquem el PIC, el Pla d'Impuls del Centre, del qual doncs, estaves parlant. Què és el Pla d'Impuls al Centre? Primer, deixa'm que t'expliqui una miqueta, per qui ens pugui estar escoltant, que el Pla d'Impuls del Centre el que pretén és reactivar el centre de la ciutat i, conseqüentment, també una millora de tot el que és la dinàmica comercial, cultural, social i d'oci per convertir-lo en un espai de convivència que sigui paisatgísticament amable i que ens posi en valor un model de vida sostenible i atractiu. I ho fem des de posada en valor de tots els atractius que tenim, els comercials, els gastronòmics, els ambientals, paisatgístics, històrics i cultural. I el Pla d'Impuls del Centre el que fa és coordinar les diferents línies d'actuacions que estiguin adreçades a aquesta millora del centre de la ciutat, com tu deies, la mobilitat, l'espai públic, l'urbanisme i aquesta dinamització econòmica i cultural. Aleshores, no sé si vols t'explico una miqueta més en què estem fent en cadascú d'aquests àmbits. Jo, en principi, Núria, sóc Òscar. Hola, Òscar, bona tarda. Bona tarda. En principi, felicitar-vos pels grans resultats que heu tret a les eleccions, això vagi per endavant. No? Moltíssimes gràcies. I a més, el que sí que em sorprèn que tot això que tu m'estàs comentant no ve directament d'ara, sinó que això ja fa quasi bé més de mig any que ja s'està gestionant. Sí, de fet, des de l'inici de mandat que estem gestionant i conforma part del nostre pla de mandat municipal i també del pla per la reconstrucció 2030, perquè és capdalt aquest objectiu de reactivar el centre i d'aquesta millora, d'aquesta dinàmica comercial, cultural de la nostra ciutat. Vale, ho dic més que res perquè la gent no es pensi que per dir-ho de manera ha sigut ara, després de les eleccions, que s'ha començat a bellugar tot això, sinó que ja portava, que això ja venia des de l'any passat, que ja s'estava gestant. De fet, quan van començar aquest nou mandat, justament ja va haver-hi un compromís de govern de dotar del Pla d'Impuls del Centre amb uns recursos de 4 milions d'euros per tot el mandat, a raó, doncs això, pràcticament d'un milió anual. Escolta una cosa, Núria, en aquests moments, com està el Pla d'Impuls del Centre? Perquè a mi m'han comentat que, hi ha mesures de restricció en la mobilitat, que s'està fent de manera que no hi hagi tants cotxes pel centre, s'està adaptant una mica la part urbanística, no? Com està en aquests moments la zona? En primer lloc t'explicaré quins són els nostres objectius amb el Pla d'Impuls i com estem portant a terme aquestes intervencions, en primer lloc en l'espai urbà, perquè el nostre objectiu és recuperar l'espai per a les persones. Dit això, nosaltres gaudim d'un important patrimoni cultural, que és, nosaltres volem parlar de l'eix cultural que tenim a la Riera, perquè tenim des de la part de on està situat a l'edifici de la presó, i on tenim també el Café Nou, l'edifici de Café Nou, fins a la Nau Gaudí, que està situada al carrer Cooperativa, passant llavors per Santa Maria, per la Casa Coll i Regàs. Aquí tenim un eix cultural importantíssim. El primer que estem fent és recuperar aquest espai per a les persones. Volem augmentar la presència de verd, incorporarem també jardineres a la Riera. Estem netejant l'espai de pilones, de totes senyals, de mupis, contenidors, tot això que no feia utilitat i volem el que volem fer és augmentar les zones de passeig i d'estada. També canviarem la situació de les terrasses i canviarem també l'orientació del mobiliari urbà. Aleshores, parlaves del tema de la mobilitat. Sí, perdona'm, perquè jo crec que la gent, per dir-ho de manera
que venim, o sigui, jo estic a Mataró, però estic en una zona que, per dir-ho de manera, tinc que traslladar-me en vehicle per arribar fins al centre, no? Però igual que jo, molta gent que està pel voltant o que ve de fora, no? Doncs, bueno, fa servir el vehicle. Aleshores, la meva consulta és, independentment d'això, també hem buscat algunes solucions per, clar, per poder arribar amb el vehicle per treballar amb tot aquest eix cultural, o només s'està fixant amb la gent que, per dir-ho de manera, forma part del gluti urbà de Mataró? Bueno, en primer lloc, dir-te que dins d'aquestes implementacions, d'aquestes noves mesures de mobilitat, que és, i nosaltres estem treballant el que diem, que és la pacificació de tota la Riera i tota la plaça de l'Ajuntament, el que estem fent també és millorar aquesta accessibilitat, reconvertint la zona blava de la muralla del Tigre, també amb ampliacions provisionals també de la vorera, delimitant amb pilones i amb pintura. També fem una reconversió de diverses places que tenien de zones blaves de la muralla en places d'aparcament per persones amb mobilitat reduïda. Estem també retirant senyalitzacions que eren innecessàries. Estem també redistribuint tot el tema de les terrasses i de la riera, però és important, sobretot, en la implementació d'aquestes noves mesures, doncs el que fem és, el que diguéssim, és una actuació a via pública en quant a temes de superfície delimitant, evidentment, l'entrada de vehicles. Com ho fem o com ho estem fent? Doncs bueno, estem implementant unes càmeres per fer lectures de matrícules. Actualment ja s'està reemplaçant les targetes que teníem amb aquesta lectura directament de matrícules dels cotxes. La idea és que quan finalitzem doncs, tot aquest procés cap als finals del 2021, principis del 2022, s'instal·laran càmeres de control també de sortides i, per tant, el que es farà és tenir un control de temps d'estada. L'horari d'accés, de permetre l'accés amb els vehicles, hi ha un horari general, que és pots entrar en aquesta zona que està delimitada de dilluns a divendres de 7 a 2:15 i d'un quart de 4 a un quart de 5 i els dissabtes de 7 a 2:15. Després hi ha una altra àrea que és especial, que està condicionada, que és l'àrea que tenim per allà la plaça Santa Maria i el comerç que tenim per la plaça Santa Maria, que té un horari especial també de dilluns a dissabte de 7 a 2:15 i des de la 1 fins a un quart de 5. I en aquí els cotxes doncs, poden entrar justet per fer l'imprescindible, que és fer càrrega i descàrrega i evidentment sempre amb el vehicle doncs amb un dispositiu també que assenyali el dispositiu d'horari corresponent. Després també, com que tenim algunes doncs, botigues o tenim alguns negocis que tenen una especial incidència per al tipus de producte que té, que és un producte més delicat, aquests hauran de comptar amb unes autoritzacions especials. Però la nostra idea és restringir l'accés en aquesta zona amb l'objectiu de que aquesta siguin zones de passejar i de comprar i que a més es puguin doncs reactivar doncs accions culturals i que reverteixi amb això amb guanyar amb un espai amable per als ciutadans. Doncs, senyora Núria Moreno, molt interessant el que ens està explicant. A mi m'agradaria emplaçar-la al proper programa, que vingui aquí a l'estudi, en comptes d'entrar per telèfon, si li sembla, ens visita aquí a Mataró Ràdio i que ens continuï explicant i aprofundint amb aquesta iniciativa que ja porten temps treballant i que probablement en general els hi pot interessar molt saber-ho als comerciants i als ciutadans en general. Si li sembla, l'emplacem per al proper programa? Jo, bueno, estaré encantada perquè a més podré doncs, explicar amb més detall amb més profunditat totes les intervencions que tenim previstes a nivell de carrers, sí. Perquè bueno, tenim prevista reurbanitzar el carrer Sant Josep, el carrer Argentona, aviat també fent el que és l'arranjament del paviment de la plaça Sant Ani i de la Rambla, fem una reurbanització també del camí ral de la Mercè i per una altra banda posem en valor i activem equipaments com l'Espai Mataró, el Cafè Nou, que serà la nova oficina de turisme
i crec doncs, que això doncs, generarà l'interès no només dels comerciants, sinó també de tota la ciutadania. De la ciutadania, exacte, de la ciutadania en general. Doncs escolti'm, dit i fet, si vostè ens agafa la paraula, nosaltres ja l'esperem aquí al proper programa, que ens encantarà que ens expliquin més detall i amb més profunditat doncs, aquest projecte. Doncs moltíssimes gràcies i ens veiem aviat perquè pugui explicar doncs, el contingut amb més detall del pla d'impuls del centre. Doncs escolti'm, ens encantarà, un plaer. Esperem que s'hagi sentit còmode i l'ho dit, l'esperem en el proper programa. En 15 dies ens tornem... Bueno, en 15 dies ens veurem, Núria. Perfecte, doncs serà un plaer. Doncs moltíssimes gràcies per convidar-me. Per favor, gràcies a vostè per haver-hi participat. I fins aquí, amics i amigues, arriba aquest programa d'avui i ens acomiadem dient connecta't. Connecta't a les oportunitats, connecta't als clients, connecta't als proveïdors, connecta't a la tecnologia, connecta't a la vida i connecta't al món. Sigues proactiu i connecta't. Esperem que us hagi agradat aquest programa d'avui i us convidem a veure les entrevistes amb els candidats a la presidència del Parlament de Catalunya a través del nostre canal de YouTube, APAE TV, inclús aquest programa. I una servidora que t'ha estat acompanyant, Trinitat Pujol, s'acomiada fins al proper programa. Tu i jo tenim una cita, entra dintre de 15 dies. Jo hi seré i t'estaré esperant. No em fallis. Jo també.